Visites organitzades a la central de Ses Majestats els Reis de l'Orient, que tenen instal·lades durant aquestes festes a l'edifici del Patronat Parroquial d'Esparreguera. A la central dels Reis de l'Orient, un grup de voluntaris recolliran les cartes dels nens i les nenes i amb l'ajuda de la millor tecnologia i la millor logística faran que les joguines arribin a cada infant d'aquí a Esparreguera, enviades tanmateix per Ses Majestats Melcior, Gaspar i Baltasar. Tanmateix, els nens i les seves famílies també podran saludar els patges reals Amira i Salim. Per participar d'aquestes visites a la central dels Reis de l'Orient cal reservar cita prèvia, ja que les visites es fan en grups reduïts, tipus bombolla, per les raons sanitàries vigents. Les visites estan programades pel divendres dia 1 de gener del 2021, dissabte 2, diumenge 3 i dilluns 4. Aquí us compartim unes imatges gravades per a tots vosaltres d'aquesta impressionant tasca que s'està fent dins de la central dels Reis de l'Orient Esparreguera. Està un petit que no arribava. Ja no arribava. Potser farem un aplaudiment. Aparteu el doctor, digue'l, el de
allà sota. Sí, la boquina, feu-la anar. A veure. Funciona? Sí? Ara sou el grup número? Màgic. Ho sap tot. Controla absolutament tot. Perquè quan vosaltres entregueu les vostres cartes... Per cert, heu entregat ja les vostres cartes, oi? Sí? Sí, que porteu el requart. Doncs quan vosaltres entregueu les vostres cartes, el que fa aquest ordinador és escanejar tots i cada un dels regals que heu demanat. Perquè d'aquesta manera, els Reis puguin saber què us han de portar i a casa d'aquí han de portar. Però també fa una altra cosa molt important, eh que sí? Sí. Que és mesura com us heu portat. Si us heu portat molt bé, si us heu portat solo bien. Penseu que ara mateix, aquí a sota terra teniu un magatzem i ja estan treballant amb les vostres cartes, ja estan omplint les caixes. Però encara no han arribat, perquè clar, porta feina. Totes aquestes, quan arribin, les posarem aquí i les guardarem fins a la nit de Reis, d'acord? Molt bé, escolteu, si us hi fixeu, gairebé totes les caixes són iguals. Per què? Perquè aquí posem els regals petits i mitjans. Si heu demanat un regal molt gran, per exemple, un cotxe, o un piano, o una bicicleta gran, aquests regals van directament a una nau que tenim a Can Comelles. És una nau molt gran, més gran que el camp de futbol. Ja. Tot treballen, les pugen aquí... Adrià, tenim algun Adrià aquí? Tu? Doncs ja ha arribat la teva caixa! No. Espera. Vols que l'obrim? Millor que no, oi? Millor que la nit de Reis sigui una sorpresa. Mireu, veieu? Totes les caixes tenen un nom. Aquesta és la teva, Adrià. I veus aquests números? Això és un codi super, super, super secret, eh? Tan secret que només ho saben els Reis i nosaltres. Aquests números ens diuen a on viviu. Ens diuen per on han d'entrar els Reis, a casa vostra, i ens diuen a quina habitació han de deixar les caixes. Porto una altra! Mira, una altra! La Nora! Qui és la Nora? Ets tu? Mira la teva caixa! Ui, la teva... Pesa, eh? Sembla que pesa, eh? Veus, Nora? Mira que bé! I tu com et dius? Hugo. Vaja. Que em coneixeu? No sabeu qui sóc? Jo sóc el patge Salim. Jo sóc l'encarregat de parlar amb els tres Reis. I li porto els desitjos que volen els nens als Reis. Qualsevol cosa que us hagi faltat que s'equipi als Reis. Li puc preguntar quin és el seu color preferit, si us heu portat bé o us heu portat malament. Què voleu que els hi digui? Malament? No, malament no, us heu portat bé. Us diré que us heu portat bé, vale? Sí? Acabo de visitar la central del Reis d'Esparreguera. Ui, la tinc tu per mi. Què us ha agradat? Sí? Sí, no? Què és el que més us ha agradat? La
L'ordinador va fer els tres reis. Cosa que, en casa jo no sap si... Cosa que... Què us ha dit l'ordinador? Que us heu portat bé? Sí? Un 7, molt bé!